Benvinguts un cop més a una sessió en el Palau Macaya organitzada per l'oficina de Barcelona del Club de Roma en la col·laboració de l'obra social de la Caixa, que avui està dedicada, com veuen en el títol, a un tema tan rellevant i tan difícil com atur i flexibilitat, dos punts, l'optimització del mercat de treball. A més de donar la seva benvinguda, volia agrair als ponents i a la moderadora la seva presència i també a tots vostès per estar aquí en el dia d'avui. El 15 de maig, festa de Sant Isidre i festiu a Madrid. Una petita referència per situar la data. I, com vostès saben, i és prou sabut, l'adequació a la crisi, l'ajust de la crisi en el nostre país s'ha fet bàsicament amb tres factors. Una clara devaluació interna, un increment de l'atur més que proporcional a la disminució del PIB, o sigui, quan el PIB baixava un 3, l'atur augmentava un 5 o alguna cosa semblant, un desfasament important, i dos grans col·lectius que han ajudat, entre cometes, no precisament de manera voluntària, però que han ajudat en aquest ajustament, que són els joves i els immigrants. Són dos col·lectius nombrosos, de centenars de milers de persones, on l'atur ha depassat inclús àmpliament el 50% durant aquests darrers anys. Aquesta és una mica la caracterització molt ràpida del que ha passat en aquests darrers temps. Ara que comencem a sortir de la crisi, hi ha dades positives, hi ha una molt evident de tipus quantitatiu, que és l'increment d'ocupació, això és un fet clar i objectiu, i una dada també interessant i esperançadora, potser de cara al futur, que és que l'umbral de creixement del PIB a partir del qual es crea ocupació en el nostre país ha baixat, sembla ser, que mig punt. Abans, per crear ocupació, teníem que créixer més del 2,2% i ara, aquests darrers anys, s'està creant ocupació a partir de l'1,7%. Bé, doncs sembla que és alguna cosa, és una bona dada. Simètricament, l'envers d'aquesta situació positiva és els fenòmens que també s'han produït aquests darrers anys, com el de la precarietat. Està creant ocupació, però amb una càrrega de precarietat important. Hi ha una característica curiosa d'aquest país, que pel que conec és dir algo diferent a d'altres països europeus, que és que hi ha el que jo li dic, la por, i és una expressió que segur que ens ha dit alguna vegada, a carregar-se de plantilla. O sigui, l'empresa espanyola, és una generalització injusta, evidentment, però ja a l'empresa espanyola la por a carregar-se la plantilla, que a més, curiosament, és una por que depassa la probabilitat de que l'esdeveniment es produeixi. És a dir, això és un típic problema d'assegurança. Quan la probabilitat que un sinistre es produeixi és superior a la probabilitat real de que aquest sinistre efectivament es produeixi, els experts en assegurança ho saben resoldre. I és una pista de com potser es podrien resoldre o es podria atenuar aquesta espècie de temor, en part no fonamentat, a, entre cometes, carregar-se la plantilla. I això té com a efecte un grau de precarietat superior al que seria, si em permet l'expressió, conceptualment acceptable. El segon fenomen d'aquests darrers anys, la pauperització. Jo recordo quan era jove, és a dir, fa molts anys, que llegia que a Amèrica hi havia, Amèrica era allà on passaven aquelles coses que no volíem que passessin a casa nostra, a Amèrica hi havia treballadors pobres i em cridava molt l'atenció. Recordo quan vaig descobrir allò del work, el poor work, workers, però em va sorprendre molt. Com pot ser que algú sigui un treballador pobre? Em semblava com una contradicció. Però han passat els anys i a Europa hem importat, entre cometes, la figura del treballador pobre. Abans a Alemanya que a casa nostra, però també els darrers anys a casa nostra. És un altre fenomen d'aquests darrers temps. La suma d'aquests dos, precarietat, precarització més pauperització, han produït un increment de la desigualtat i una,
una disminució de la sostenibilitat de l'estat del benestar. Són conseqüències, per citar-ho molt ràpidament, d'aquest darrer període, el que a més s'afegeix, com a tercer tret negatiu, la infrautilització de les capacitats professionals dels nostres ocupables i especialment dels joves. Hi ha un grau d'inadequació entre la capacitat, la millor generació de la història, la generació més formada de la història d'aquest país, on aquesta generació està sent en part subutilitzada o subocupada en l'actual mercat del treball. Llavors, la taula de retorn d'avui té per objecte com optimitzar el mercat de treball, com fer un mercat de treball el més eficient possible, tot i sabent que el mercat de treball és un mercat peculiar, no és un mercat com els de béns i serveis, diguem-ne, normals o estàndards, un mercat peculiar, però es tracta de veure com assolir un objectiu en el que tots estem d'acord, que és com optimitzar, com fer que sigui el més eficient possible, o dit d'una altra manera, com es pot arribar a que creï el màxim d'ocupació digna en unes circumstàncies, en una conjuntura determinada. Per treballar aquesta qüestió, entre d'altres, tenim els ponents que ens acompanyen a la taula, els que agraeixo un cop més la seva presència, que intervindran per ordre alfabètic. Podríem dir, que seria més sofisticat, dir que el Joan Carles Gallego serà la tesi, el Jordi Mercader l'antítesi i l'Alfred Pastor com a acadèmic la síntesi. Però no, realment el criteri va ser l'ordre alfabètic i en aquest ordre intervindran. Moderats per l'Anna Fornés, a la que agraeixo també molt particularment la seva disponibilitat a fer de moderadora, he estat buscant, com es diu, ara apel·lo al Carles Gasòliva, que el que sap més català de la sala, probablement, com es diu concienzuda en català, que no em surt. Bé, doncs és molt concienzuda, que ho sapigueu. L'Anna Fornés és molt concienzuda i s'ha pres, naturalment, i molt responsablement, el seu rol com a moderadora. Només, com que no es presenta a si mateixa, la presento jo molt breument, és la directora de la Fundació Factor Humà, que la Fundació, no ella, té 20 anys d'existència com a Fundació. I ella ja fa un grapat d'anys que la dirigeix amb eficiència, amb cura, amb delicadesa i amb utilitat per les empreses nombroses que hi col·laboren, entre elles la Fundació La Caixa, la pròpia CaixaBank, etc. Bé, doncs sense més, passo la paraula a l'Anna Fornés i gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Espajaume, per aquesta presentació. Bona tarda a totes i a tots. I bé, doncs, com ell diu, he acceptat aquest repte de moderar aquesta taula perquè no és una cosa que faci molt habitualment, però bueno, ho prenc com un honor. Gràcies per permetre que la nostra fundació estigui avui aquí amb aquests ponents tan rellevants, no? que el que faré ara és presentar-los. Els presentaré els tres de cop i seguidament donarem pas a que cadascun d'ells faci una intervenció d'uns 20 minutets i després obrirem un torn d'intercanvis, que començaré jo mateixa fent alguna pregunta. En Joan Carles Gallego, llicenciat en Ciències Econòmiques i professor catedràtic d'Institut d'Ensenyament Secundari i de Formació Professional, ha estat secretari general de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres, secretari d'Economia i Formació per a l'Ocupació, responsable de l'Àrea Socioeconòmica de Comissions de Catalunya i Comissions Obreres de Catalunya. Va ocupar el càrrec de secretari de Recursos i Serveis des del 2004 fins a l'any 2008, càrrec que acaba de deixar tot just fa setmanes, és molt i molt recent el seu relleu. A més, també ha representat a Comissions Obreres de Catalunya, el Consell Escolar de Catalunya, el Consell Català de Formació Professional, el CETESC i a la Mesa General de Negociació de la Funció Pública de Catalunya. El senyor Jordi Mercader, enginyer industrial per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Barcelona i màster d'Economia i Direcció d'Empreses per IESE, president de la paperera Miquel i Costes, ha ocupat els càrrecs tant en empreses públiques, fou president de la Naviliera Bazán i de l'Institut Nacional d'Indústria, com privades, va ser president d'Impaxa, de Capsa, d'Agbar i de Desles i vicepresident de la Caixa. Fou fundador de l'Associació d'Amics de la UPC, jo recordo molt aquesta època, ja en deia ell que hi va estar 20 anys, i és patró vitalici de la Fundació Gala Salvador Dalí. Alfredo Pastor és doctor en Economia per l'Institut Tecnològic de Massachusetts, és professor emèrit del Departament d'Economia i titular de la càtedra Banc Sabadell de Mercats Emergents de l'IESE. Les seves àrees d'especialització són la Unió Europea, la política econòmica espanyola, el paper de l'Estat en una economia de mercat i l'economia xinesa. Catedràtic de Teoria Econòmica, al llarg de la seva trajectòria professional, ha estat secretari d'Estat d'Economia del Govern espanyol, director de Planificació i director general de l'INI, president d'ENER, conseller del Banc d'Espanya i economista del Banc Mundial, entre altres. Pertany i ha pertanyut,
ha pertanyut, perquè aquí se m'ha anat la paraula, als consells d'administració d'empreses diverses, institucions, i col·labora assíduament amb mitjans de comunicació. Moltes gràcies al temps, als tres. Jo ja els he dit abans que una de les coses més difícils quan us fa una moderació d'una taula és que els participants, els tres, els ponents, facin cas de que tenen un temps assignat i bueno, jo els demano, sisplau, que en facin cas en aquest aspecte, que també és rellevant perquè puguem acabar a l'hora prevista. Té la paraula el senyor Joan Carles Gallego. Bé, doncs ja m'avisaràs quan intentarem no exaurir el temps, però sempre, això sempre es diu i mai ho aconsegueixo. Bé, es tracta de parlar d'atur i flexibilitat. Em sentiu? Ara? Uh-huh. Ara potser sí, és que m'allunyo, entre que m'allunyo i parlo fluixet. D'atur i flexibilitat i optimització del mercat de treball. Primer, una matització en relació a una cosa que deia el company Jaume, la NASPA. Això de treballadors pobres no és una cosa, diguéssim, nova que apareixi ara de sobte com una resposta natural als canvis que s'estan produint en el món productiu. Possiblement és una recepta antiga, decimonònica. Recordeu en aquells anys de la negra nit del franquisme on la gent tenia que treballar en moltes coses, la pluriocupació, o que aquella frase de no arribo a final de mes era molt usual? Això és el treballador pobre, diguéssim. No és una cosa nova fruit de la nova era que estem vivint, sinó malauradament és una recepta antiga que volen recuperar per abordar problemes nous. Jo vaig a parlar de flexibilitat. El problema que quan parlem de flexibilitat és que a vegades acabem utilitzant un terme impersonal, un terme despersonalitzat, no? Perquè quan parlem de flexibilitat ens referim a la solució funcional en relació al mercat de treball per millorar els resultats econòmics, sigui de l'empresa o sigui de la societat. Ens estan dient que no, anem a abordar la flexibilitat per donar respostes als problemes socials, als problemes econòmics, als problemes que tenen les empreses, perquè entenem que hi ha hagut canvis en la manera d'operar les empreses, no? Quan parlem de la globalització, quan parlem de la descentralització productiva, que és el que facilita la globalització, més l'acceleració tecnològica, aquesta descentralització productiva, que empreses treballen per empreses, vol dir que allò que abans les empreses feien per a si mateixes, ara ho han de fer-ho amb un procés de relació entre organitzacions empresarials. Ara ja cap empresa és autònoma per si mateix. Abans les empreses tenien un grau d'autonomia per si mateixes i ara tenen uns nivells d'interdependències en relació a altres organitzacions empresarials perquè treballen en xarxa, no? Fruit d'aquest procés de descentralització productiva que té la seva base o que és possible, mercès a aquesta globalització, aquesta capacitat tecnològica, la financiarització de l'economia que permet, diguéssim, aquestes qüestions, no? La resposta, aquesta resposta basada en la flexibilitat, el que acaba fent és que en aquesta pèrdua d'autonomia de les empreses i en aquestes empreses estar supeditades en aquestes relacions interempresarials fa que acabin externalitzant el risc empresarial en les persones, en els treballadors, en les plantilles, no? I a partir d'aquí, moltes vegades, quan parlem de flexibilitat, és simplement intentar situar el risc empresarial en relació a la gestió de les plantilles, dels recursos humans i tal, no? Per això, una de les maneres que es tradueix el concepte aquest de flexibilitat és flexibilitat en l'entrada i sortida del mercat de treball, flexibilitat en l'entrada i sortida laboral. Per això es parla de flexibilitat en les institucions d'intermediació laboral. Ara, abans teníem uns sistemes d'intermediació laboral teòricament públics, teòricament transparents, teòricament igualitaris. Ara tenim uns sistemes d'intermediació laboral molt més diversos, privatitzats, però evidentment amb característiques diferents. Flexibilitat en la contractació laboral, en la sortida també del treball, en la contractació i en l'acomiadament. Flexibilitat en la gestió de la jornada i en la gestió del salari. Flexibilitat en la gestió de les plantilles, mobilitat funcional, mobilitat geogràfica i tal. Per tant, quan parlem de flexibilitat com a resposta que acaba afectant, diguéssim, els treballadors i a les treballadores, no? Per tant, intentaré veure una mica els efectes que pot tenir aquest concepte de flexibilitat tant sobre les plantilles com també sobre el funcionament de l'economia. Clar, què entenem per flexibilitat? Aleshores, per flexibilitat entenem lliure disponibilitat
dels treballadors a les necessitats de l'empresa i, per tant, la seva traducció en precarietat, en disminucions de drets, o entenem per flexibilitat la capacitat d'adaptar les empreses i els recursos de les empreses als canvis que les empreses han d'operar per poder seguir actuant en el sistema econòmic i tal. No? El problema és que les reformes laborals que han volgut institucionalitzar o regular els mecanismes per tirar endavant aquesta flexibilitat ho han fet en la primera excepció, ho han fet en aquesta entesa flexibilitat com a lliure disponibilitat, no amb flexibilitat entesa com a capacitat per adaptar-se als canvis de l'entorn econòmic, entorn productiu i tal. No? Això vol dir que les reformes laborals han plantejat intervenir-se en la regulació del contingut dels convenis col·lectius, tant els d'empresa com els sectorials, situant en mans de l'empresari majors capacitats per aplicar o no aplicar, modificar o no modificar, atacar o no atacar l'ultraactivitat, diguéssim, dels convenis col·lectius, dels marcs que regulen les condicions de treball. Facilitar també els mecanismes per acomiadar individual o col·lectivament a les persones, no? Traient més causes objectives per acomiadar, disminuint el cost d'acomiadament, traient, diguéssim, la intervenció administrativa en els acomiadaments col·lectius, o fent prevaldre també a un altre nivell dels convenis d'empresa sobre els convenis sectorials, no? En última instància, l'objectiu últim d'aquestes reformes laborals era baixar els costos laborals salarials, perquè entenien que des de la baixada dels costos salarials i els costos laborals tindríem empreses més competitives per actuar, diguéssim, en aquest mercat. Bueno, aquest és un objectiu que està aquí i que és el que es planteja. El que passa que després hi ha els efectes colaterals, no? Podríem dir, clar, si tu apostes per un marc regulador que baixa costos laborals i costos salarials, vol dir que al mateix temps estàs desincentivant les necessitats d'inversió productiva, perquè has d'invertir en tecnologia, en capital físic, en màquines, en eines, en tecnologia, si pots tenir cada cop treballadors més baratos, més d'usar i tirar, més de... I també... Evidentment, aquest tipus de reforma també permet, diguéssim, el concepte de prescindibilitat de la mà d'obra. La mà d'obra està aquí, ara l'utilitzo, ara no l'utilitzo. Vol dir que té, diguéssim, efectes col·laterals, tant des del punt de vista de modernitzar les estructures empresarials com també de situar un element sobre el mercat de treball en termes d'atur, en termes de desocupació i tal. Per tant, té efectes col·laterals i d'això. No? Per tant, aquest concepte de flexibilitat creiem que és un concepte, o crec que és un concepte que no és el que necessitem. És un concepte, és una concepció molt mercantil del mercat de treball i no entén, diguéssim, que el mercat de treball és també una institució social. En la mesura que es considera que el mercat de treball és una... es fonamenta, diguéssim, aquesta concepció de mercat, no? De mercantil, vol dir que si hi ha un excés d'oferta sobre la demanda, pues, evidentment baixaran els preus. També considera que si hi ha unes prestacions per desocupació, si hi ha una capacitat, un poder contractual dels treballadors organitzats i tal, pues, això també fa pujar els preus. Clar, aleshores, a partir d'aquests elements d'aquest mercat que funciona així, has d'intervenir amb els elements que et permetin ser més competitiu o bé baixant els salaris via no preocupant-te que hi hagi més atur. Si hi ha més atur, els salaris baixaran per pura lògica de concepció mercantil, ja els va bé, o també, en paral·lel, intentant atacar els elements de protecció dels treballadors que els hi donen més poder contractual i que, per tant, pressionen al revés, diguéssim, el salari, que és, en última instància, aquesta concepció mercantil la que hi ha darrere d'aquestes reformes laborals. La realitat, de totes maneres, que es plantegen és una realitat inventada, podríem dir-ne, no? Perquè precisament el mercat de treball nostre no tenia algunes de les deficiències per les quals es fan aquestes reformes. Per exemple, el tema salarial s'ha demostrat, les dades ens indiquen que els salaris en el nostre país, especialment des dels pactes de la Moncloa, que tu negocies en funció de la inflació prevista i no de la inflació passada, vol dir que les polítiques salarials en la negociació col·lectiva són més aviat
procícliques, més ben dit, no? Serien més aviat procícliques. Si tu negocies en funció de la inflació prevista i no de la passada, si el cicle va bé, tu negocies a favor de cicle i els salaris teòricament van a favor de cicle. En principi no és dolent que els salaris vagin a favor de cicle, no ha de ser dolent. Per contra, malauradament, l'evolució del salari real és anticíclica, que és una mica el que passa derivat de l'estructura del mercat de treball que tenim, que fa que en les èpoques de creixement econòmic haguem contractat o es contracti a molta gent, però es contracta a molta gent amb contractes temporals, es contracta a molta gent, a moltes dones que tenen, diguéssim, per una bretxa salarial, una bretxa de gènere real en el mercat de treball, condicions retributives pitjors, i per tant, diguéssim, quan l'economia va bé, creixem molt en termes d'ocupació, però en termes d'ocupació més barata, de tal manera que quan l'economia va malament, els primers que perden són aquests, però això és anticíclic, diguéssim, això és procíclic, això augmenta, és anticíclic, això augmenta, diguéssim, els propis perills que planteja, no? La reforma laboral, en la mesura que fa determinats tipus, determinats plantejaments, acaba sent procíclica, no? Vull dir, en la mesura que permet inaplicar acords, que situa un menor cost indemnitzatori, que fa perdre poder adquisitiu als treballadors, fa que quan hi ha un alt nivell d'atur també caiguin els ingressos públics, els ingressos fiscals, i amb això s'acaba alimentant el propi procés recessiu. Diguéssim, es fa en aquest context una reforma laboral que el que fa és que acaba, diguéssim, provocant el contrari del que haguéssim necessitat, no? Vaig bé de temps? Sí, va. Llavors, en relació al tema de la flexibilitat, i en aquest marc, la flexibilitat i la seva relació, diguéssim, amb l'atur, no? Perquè quan també es plantegen la flexibilitat, entesa flexibilitat amb aquestes mesures, que són les que concretes, que són en definitiva les que apliquen, el que ens venen a dir és que, clar, que és necessari introduir aquests elements de flexibilitat perquè el mercat de treball té enormes rigideses. Però, clar, aquestes rigideses del mercat de treball tampoc les acabem de veure per gaires llocs, perquè si agafem els anys 94 a 2007, a Espanya es van crear 8 milions de llocs de treball. Vam passar de 12 milions a 20 milions i mig de treballadors i treballadores. Va créixer un 63% l'ocupació a Espanya i a la zona euro va créixer un 24%. Home, molt rígid, molt rígid, molt rígid, no deu ser que quan l'economia va bé som capaços de crear molta ocupació. I molt rígid, molt rígid, molt rígid, tampoc deu ser perquè quan les coses van malament som capaços de destruir més ocupació que cap país de la Unió Europea. Per tant, aquesta pretesa rigidesa en relació al propi funcionament del mercat de treball no està clara, perquè hi ha creixement econòmic, hi ha creixement de l'ocupació, hi ha recessió, crisi econòmica, hi ha caiguda de l'ocupació. Per tant, malauradament, no és un problema de rigidesa del mercat de treball en relació a l'atur, a l'ocupació, si no és un cas seria, diguéssim, una altra qüestió, no? Perquè el que hem de veure és el que fa referència a la flexibilitat com a capacitat d'adaptació als canvis econòmics o productius i, per tant, diguéssim, si la manca de flexibilitat per adaptar-se als canvis econòmics productius de les empreses i del sistema en general rau en el marc dels drets laborals o en un altre ambient, no? Aquí ens han tocat els drets laborals pel concepte aquest de flexibilitat, però flexibilitat que no la compartim en el terme no té efecte sobre els salaris, el funcionament del mercat de treball, ni sobre la quantitat d'ocupació. Però hi ha altres qüestions que entenem que són les que no s'han tocat i que són les que haurien de dotar de major flexibilitat, per exemple, per adaptar-se als canvis, que faria referència a tot el tema de les mancances per adequar la qualificació a les necessitats o per adequar les infraestructures als canvis tecnològics o l'existència d'una cultura de diàleg social, de negociació col·lectiva, la possibilitat de participar els treballadors o els seus representants en les estratègies empresarials, l'existència de xarxa de protecció social, etc. Entrem que en aquests factors és precisament on hi ha els límits en aquesta possibilitat de flexibilitat per adaptar
per adaptar-se als canvis des del punt de vista de, en aquest cas, del treball, també de les pròpies necessitats empresarials. Hi ha algunes qüestions com, per exemple, quan s'agafa l'enquesta anual laboral de l'any 2015 que fa el Ministeri d'Empleo i Seguretat Social, clar, una de les moltes qüestions que surten a l'enquesta fa referència a com les empreses utilitzen o apliquen mesures de flexibilitat. I és una enquesta que es passa a les empreses de més de 5 treballadors, per tant, a la immensa majoria de les empreses. Clar, un 21% de les empreses diuen que apliquen mesures de flexibilitat. La resta, diguéssim, el 78%, diuen que no apliquen mesures de flexibilitat. Bueno, doncs aquí ja tenim, diguéssim, una primera dada del comportament empresarial davant dels canvis que es produeixen en el mercat econòmic i tal. Dels 21% que les apliquen, majoritàriament ho fan sobre la jornada, altres ho fan, en segon lloc, ho fan sobre canvis de la jornada en el contracte, en tercer lloc actuen sobre els salaris i en quant llocs sobre la mobilitat, o sigui, funcional fonamentalment, geogràfica menys, però tal. Per tant, del 21% que ho apliquen fonamentalment és jornada, sigui jornada de manera directa o sigui jornada del contracte i després ve el tema dels salaris i tal. Ara bé, dels que no ho apliquen, que és aquest 78%, la immensa majoria, el 78%, consideren que no necessiten aplicar mesures de flexibilitat. Aquest ho podríem deixar de banda. El problema serien els altres tres, diguéssim, el 10% considera que la seva mesura de flexibilitat és acomiadar, diu, no aplico la flexibilitat, acomiado, un 10%, bueno, doncs això és perillós, diguéssim, perquè és un 10% que entenc que l'única mesura, que no aplica mesures de flexibilitat perquè no entenc que l'acomiadament és precisament un element de flexibilitat i a més negatiu per a les persones. Un 6% que diu que tampoc aplica mesures de flexibilitat, diu que no renova els contractes temporals. Pues bueno, no és una mesura de flexibilitat, però acaba sent una mesura que acaba implicant de manera forta, diguéssim, a les persones. I després un 1% diu que ja ho farà l'any vinent. Però és significatiu que dels que diuen que no apliquen mesures de flexibilitat, el 10% i el 6% ho fan sobre les persones, traient-les fora, o no renovant contactes temporals o acomiadant-los directament. Però una altra de les qüestions que es planteja en aquesta enquesta de condicions de treball fa referència a com consideren els convenis sectorials que s'apliquen, si s'adapten o no a les necessitats de l'empresa. El 83% de les empreses consideren que els convenis sectorials que apliquen el conveni sectorial perquè s'adequa a les seves necessitats. O sigui, la immensa majoria, el 83%, estan d'acord en que el conveni sectorial s'adequa a les seves necessitats. Quan se'ls planteja a les empreses per què no ajusten els salaris, diu també la majoria, el 81,4%, diu que no fa un ajust de salaris perquè això desmotivaria els treballadors. Un 79%, en aquest cas eren respostes múltiples, un 79% per no contradir el conveni, un 63% perquè això podria provocar que algun treballador se'n marxés fora de l'empresa, vol dir que, en principi, els empresaris no veuen que tocar el salari sigui un element que els hi aporti gaire cosa positiva. No? Quan se'ls pregunta per què apliquen determinat salari en els nous treballadors que contracten, pues, també la majoria, 81,4, per no contradir el conveni. I el 79%, també la segona prioritat, és perquè és un salari similar al de les altres empreses, que té a veure també, diguéssim, amb el primer, per no contradir el conveni i d'això. No? Per tant, entenem que des d'aquest punt de vista les mesures de flexibilitat que planteja la reforma no s'atenen directament, diguéssim, amb les respostes que es plantegen a l'enquesta que les pròpies empreses responen o en la seva pràctica, o en la seva pràctica quotidiana. No? Per tant, en aquest context és quan aleshores hauríem de veure
si el tema de la flexibilitat entès com a resposta organitzativa als canvis que provoca el nivell de desenvolupament de les forces productives, entenent com noves tecnologies, o el tema de la financiarització o el sistema econòmic obert, si aquesta flexibilitat com a resposta organitzativa és o no és compatible amb el desenvolupament social de les persones, dels drets, i també, diguéssim, amb els efectes econòmics positius, no? Entenent que la productivitat dels treballadors depèn fonamentalment de la quantitat de capital amb què els treballadors desenvolupen la seva tasca i, per tant, la formació i la qualificació que disposen, la maquinària i les eines amb les que treballen i els mètodes de treball. Això és el que farà augmentar la productivitat. No que els tinguis més hores o menys hores treballant, no que els hi paguis més o que els hi paguis menys. Si no tens aquests elements, no d'això, no? Per tant, la productivitat dels treballadors i la competitivitat de les empreses no depèn només del preu del producte, el qual ve determinat pels costos, però no només pels costos laborals, per altres costos com poden ser els energètics o diferents, o també els propis guanys empresarials. Quan analitzem les dades del que ha passat aquests anys, hem vist que els costos laborals d'entrada ja eren els més baixos de la zona euro, han seguit baixant per sobre del que ha baixat la zona euro quan el nostre diferencial d'inflació era superior, ha baixat més, però per contra els guanys empresarials han pujat. Per tant, el problema de la competitivitat no és només de preu de producte, i si és de preu de producte no està determinat per l'impacte dels costos laborals, sinó que té que veure amb el tipus de producte o servei que ofereixes i vens, no? Pots tenir productes més barats, però poden ser menys competitius en el mercat aquest internacional. I per això l'aposta que s'ha fet també en aquests darrers anys de la devaluació salarial acaba tenint efectes perversos sobre el model productiu. El que dèiem abans, que desincentiva la inversió tecnològica, però també té, diguéssim, efectes perversos des del punt de vista macroeconòmic, perquè és, diguéssim, capacitat de consum que disminueix, és pèrdua de demanda interna, quan el creixement econòmic del nostre país, el 60%, ve explicat precisament per la demanda interna. Si el gruix del nostre creixement econòmic s'explica per la demanda interna, sí, retallem aquí i tal. Acabo dient simplement que si volem parlar de flexibilitat, entenem que hauríem de parlar d'altres variables. Hauríem de parlar possiblement de flexibilitat al costat de la negociació i flexibilitat al costat de la seguretat. La flexibilitat negociada, cultura de diàleg social, equilibri de força dels agents socials, obligació de negociar, respecte a les diversitats personals que hi ha en el mercat de treball, i hauríem de parlar també de protecció social, de xarxes de seguretat que permetin parlar de flexibilitat, educació i salut, accés a l'educació i la salut, formació, garantia de rendes a les persones, allò que dèiem de la renda bàsica, acompanyaments en la transició, igualtat d'oportunitats, bueno, hauríem de parlar d'aquestes coses, no? Per tant, acabo i ho deixo aquí i després ja continuarem, i perdó que m'hagi passat una miqueta. Només ha sigut un minut. Gràcies, Joan Carles. Senyor Mercader, endavant. Molt bé, bona tarda a tots. D'entrada, moltes gràcies al Club de Roma, a la Caixa, a la Fundació de la Caixa, i molt honorat d'estar en aquesta taula entre els companys que tinc i aquest públic ja que és bastant notable. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Bé, jo, la meva intervenció passarà bàsicament per quatre punts. Faré una petita introducció que durarà 3 o 4 minuts per situar-me. En segon lloc, els hi parlaré des de la perspectiva empresarial amb dos grans eixos. Per una banda, quin diagnòstic es pot fer amb els temps que corren, i per altra banda, quins camins em semblen que poden ser útils per desenvolupar aquest diagnòstic i per d'alguna manera ajudar a resoldre aquest problema seriós que hi ha. La primera cosa que els vull dir, i per no donar més voltes amb això, és que jo crec que estem davant d'un canvi profund de paradigma en moltes coses, també en el mercat del treball, i aquest potser serà un dels eixos centrals de la meva intervenció. Dintre d'aquesta visió general hi ha una primera cosa que els vull comentar i la reiteraré només en un altre punt, que és que la relació entre l'empleador i l'empleat té que canviar, sobretot des de l'òptica de la proximitat. Això de que el cost del treball és un element de la compta d'explotació, no vull ser gens paternalista, és un error. I per tant, hem d'aproximar-nos a la relació amb els treballadors d'una manera diferent.
La segona cosa és dir-los que això de parlar del que es té que fer, quin és el problema, per mi és molt avorrit. Ja ho sabem, quins són els problemes. El problema que està és com es resolen els problemes, que és una cosa diferent. I, per tant, jo l'èmfasi procuraré posar-lo en aquesta segona qüestió. No quin és el problema, sinó si hi ha algun tipus de cosa que se m'acut que em pugui ser interessant per resoldre el problema. El tercer punt és dir-li no es poden tractar, i cada vegada menys, aquest tipus de coses des d'una perspectiva macro. Es necessita anar al fons, al nucli petit del problema. S'ha de desagregar la suma de coses que l'agregació l'únic que fa és confondre la importància relativa dels problemes que hi ha en cada cas. El segon comentari de tipus general és deixar clar que hem de prendre les normes com un element positiu per construir un model de convivència. No pot ser un element de confrontació. La norma normalment està feta perquè les coses vagin bé. En pots utilitzar-la de dues maneres. Una, perquè et vagin millor del que preveu la norma, i l'altra és perquè la norma et serveixi perquè les coses vagin bé. Bueno, jo soc partidari d'aquesta segona opció. I això què vol dir? Vol dir tres o quatre coses, per posar tres o quatre exemples i significar això. La primera, escolti, estic avorrit de sentir aquest tema del problema del gènere. No hi ha d'haver problema de gènere. Tots som iguals amb aquest, i cada vegada més iguals. Parlar del gènere al món de l'empresa no té gaire sentit, almenys per mi, perquè té que ser un tema absolutament superat. El segon tema de la compatibilització de la vida familiar i laboral, aquest és un tema que és resoluble i, per tant, hi ha mecanismes per resoldre'l bé. Tot això sempre ens portarà a una cosa. Per fer aquestes coses bé, el que farà falta és treballar més. I sobretot, i no ho dic ara amb cap afany victimista, sinó que haurem de treballar més aquells que tenim més responsabilitat i, per tant, els quadres, els responsables, tindran més feina. I això jo és una de les propostes que els vull fer. A l'última, aniria amb la línia de parlar dels problemes dintre de les normes de seguretat i salut. Hi ha molt terreny a recórrer amb això. S'ha fet molt, però hi ha moltes coses a fer. Moltes coses a fer amb intel·ligència, amb esforç i amb un element que després els comentaré que per mi em sembla essencial, que és la tecnologia. I l'últim punt des d'aquest punt de vista general és que a l'eix central de la seguretat amb l'ocupació està amb la formació. No ens podem equivocar gens amb això i ens equivoquem molt. Només els donaré una dada, una data del 16 d'abril. Hi ha hagut una comunitat autònoma a Espanya, que no diré quina és, que ha tornat exactament 800 milions d'euros perquè no ha sigut capaç de gastar-se'ls en els últims 5 anys en formació, d'un pressupost total de 1.052. Per donar-nos idea de si hi ha coses a fer. Bé, aquesta era una mica la introducció. La part que ara els tocaré és a veure una perspectiva empresarial. I la perspectiva empresarial és dir, si volem canviar el marc de relació amb el món laboral, hi ha un element central que és la innovació tecnològica amb el món del treball, que no té res a veure amb la innovació de les màquines, ni de la informàtica, ni dels ordinadors. Vol dir començar a reflexionar com es poden millorar des del punt de vista d'investigació tecnològica les relacions amb un element tan important com és la força laboral de les empreses. I això passa per tres punts que els diré de seguida. Un és la tecnologia de gestió, l'altre és el marc de comunicació i el tercer és el del desenvolupament professional dels treballadors. En quant al primer, amb el de la tecnologia de gestió. A veure, hi ha un element que, si volen, no m'agradaria que se'l prenguessin amb el plano paternalista, però és la realitat. La relació entre l'empresa i el treballador no és un contracte laboral, ni és un contracte mercantil. És un contracte vital. Viurem amb aquells treballadors, els que portem molts anys en una mateixa companyia, durant 25 anys la gent ha construït la seva vida al redor d'aquell contracte. I, per tant, la responsabilitat és mútua a l'hora d'honorar-lo. I no es tracta de veure si és més car o és més barat. Això els hi parlaré de seguida. Però la visió del contracte d'aquesta manera canvia bastant la perspectiva quan parles amb la gent. La segona cosa és com això ho concretes amb això que en dic jo de la nova tecnologia des del punt de vista de la gestió del personal. Bé, hi ha
molts exemples d'aplicar aquesta tecnologia. Jo els diria, des dels temes de seguretat amb els quals l'anticipació del risc laboral passa per veure quantes vegades en una determinada companyia hi ha hagut un risc laboral que no ha passat res, això, acumular-lo amb la informació per anticipar possibles riscos, un món. Però n'hi ha un altre, que és que la pròpia tecnologia de gestió ens ha de portar a un element que comentava el Carles Gallego, que era el tema de preveure quines són les necessitats de l'empresa del punt de vista de futur. Això se'n diu senzillament planificació estratègica. No cal fer grans històries amb aquest tipus de temes, però si som capaços d'anticipar què és el que volem fer, a lo millor podem fer coses intel·ligents a mig termini. Quines coses intel·ligents? Home, entre altres coses, la primera que podem fer és formar la gent en funció d'aquelles necessitats futures que tindrem i a lo millor reubicar-la dintre de la mateixa plantilla en funció d'aquestes necessitats. I això què requereix? Home, el que requereix altra vegada és feina. Feina pels directius, feina per anticipar quins nuclis són, veure quin tipus de formació els has de donar, home, i prendre algun risc, que és la nostra obligació, per veure com formes aquesta gent sense tenir la certesa absoluta de que en el seu moment els necessitaràs per una feina diferent de les que estan fent ara. El segon punt és el del canal, els mecanismes d'informació. No es pot tenir els empleats de la casa fora del que és el projecte empresarial. No es tracta d'explicar-los coses complicades, però han de viure el projecte amb la mateixa intensitat que ho viuen els directius que estan allà. I això és una cosa que es nota. Amb la mesura d'aquests canals d'informació que caminen, la gent entén quines coses pot fer, entre altres, les necessitats de flexibilitat que hi pugui haver en un moment determinat. I la tercera cosa és que per fer tot això necessita, a més de més de feina, un cert temps i guanyar la confiança del col·lectiu. Aquí hi ha un conseller que ho ha vist a casa. Una de les normes, per exemple, és tenir canals de denúncies anònims. Bueno, és un bon mecanisme perquè et facin arribar quins problemes té la gent. I això que vagi a parar amb un òrgan de govern que no hi hagi cap executiu també és un bon mecanisme. Si això ho acceptes amb les dificultats que té al principi i exercites la conseqüència de les denúncies que venen i ho arregles, és possible que vagis guanyant un nivell de confiança amb la companyia i els empleats, que és el que estàs buscant al final. No vull ser gens paternalista amb aquest tipus de coses. L'últim comentari aniria amb la línia de crear un mecanisme en què la gent entengui que el desenvolupament professional dels treballadors és un eix central de la companyia. I és bo per tothom, per ells i per nosaltres. I no m'agrada parlar d'això d'ells i nosaltres. És bo pel projecte empresarial. Què vol dir això? Home, però això vol dir l'avaluació dels treballadors d'una manera sistemàtica. Vol dir fer cas del mèrit. Vol dir que la formació és un valor que s'assigna al llarg de la seva vida professional i que això facilita també la relació i la convivència al treball. Per això els hi parlaré amb una mica més de precisió immediatament. Bueno, aquí poso que és molt avorrit sentir que tenim un col·lectiu sobrequalificat. No n'hi ha de sobrequalificat. No hi ha ningú sobrequalificat. En tot cas, no hi ha, són feines insuficients. Ja els trobarem la bona qualificació. Jo la voldria gent superqualificadíssima, no d'això. Bé, aquest era una mica l'aproximació al problema de la flexibilitat des d'una perspectiva que el que persegueix és introduir tecnologia i coneixement a l'hora de tractar les relacions laborals d'una manera diferent de les que s'han tractat fins ara. A partir d'aquí, quins són els camins d'acció? Home, el primer, jo crec que el comentava, en un sentit que no era positiu perquè probablement no s'aplica amb la mesura que es tindria d'aplicar, però jo crec que és essencial, que és l'aplicar la flexibilitat i la formació com un binomi impossible de separar. Per tant, què suposa això? Home, suposa que amb temps, en aquelles zones on pugui haver manca de feina en un moment determinat, si has fet la labor de formació necessària perquè la polivalència sigui un fet, resols problemes d'ocupació a termini. Però, a més, aquesta formació i aquesta polivalència el que dona és un desenvolupament pels professionals que
té molt sentit i els hi ha de donar oportunitats futures d'una certa importància. Amplia el coneixement, el qual vol dir que d'alguna manera desfà les rutines de les feines massa rutinàries, si em permeteu la redundància. I sobretot al final protegeix l'empleo fixe, perquè l'empleador, amb una persona formada, flexible i polivalent, se'n cuidarà molt de no fer el que té que fer per preservar-lo. La segona cosa té a veure amb la qualitat de gestió dels empresaris, dels directius, en aquests casos, i dels quadros. Els deia al principi, per fer front a aquest tipus de problemes, només és possible des de la desagregació. Problemes de les companyies, igual que les malalties, cada vegada estan més nucleats al redor de grups petits. Tu no pots tractar... ara diuen que el càncer és individual, pràcticament. No arribaria a aquesta exageració, però els problemes de les companyies no són globals, són nuclears, amb àrees amb el temps que afecten a la tecnologia, a la demanda, a les dues coses a la vegada, o a la competència, que també juga. Però això permet la desagregació, focalitzar la formació en sèrio amb les zones que toquen, no com un element genèric. Permet trobar sentit a la compatibilització dels treballadors fixes i els externs. I aquí jo crec que hi ha un element que és important. És a dir, hi ha moltes companyies, la que jo estic, per exemple, que hi ha llocs en què la formació té molt sentit, amb altres no en té, no en té simplement perquè no funciona. Però, en canvi, un proveïdor de serveis extern que emplea gent pot ser una persona que afegeixi valor amb aquestes persones que en determinats moments t'aporten, o sistemàticament, t'aporten treball a la feina teva. Per posar exemples senzills, des de la gent de manteniment a la gent de laboratoris, són una feina transversal que difícilment li pots donar, per posar un exemple, a un engreixador, un gran coneixement com a engreixador. Ara, un senyor que engreixa molts llocs, el proveïdor de serveis sí que el pot ensenyar les últimes tecnologies de l'engreix o les últimes tecnologies de laboratori o les últimes tecnologies que hi puguin haver amb els serveis de logística. Això què vol dir? Vol dir un altre canvi. Vol dir que els proveïdors de serveis no són prestamistes d'obra. Són gent que tu les has d'exigir que faci aquesta mateixa labor que tu fas a casa teva, la faci ell. I per tant, té que formar la gent, té que tenir gent qualificada i si no la té, tindrà problemes en contractar amb la companyia mare que fa que li doni qualitat i feina amb aquest proveïdor de serveis. Per posar un exemple senzill, el sector de l'automòbil ha fet això proveient serveis a les grans empreses d'automòbils amb parts d'aquest cotxe que cap de les empreses desenvoluparia per ella sola. És un exemple similar amb això. Per tant, aquesta exigència de qualitat del personal extern estimula el proveïdor, forma a la gent i, a més, al final li ha de permetre que la seva empleabilitat en un moment determinat, si és necessari, és més alta que si no es fes d'aquesta manera. Hi ha un últim punt per parlar d'aquests temes que els comentava, que és l'avaluació i el desenvolupament professional dels treballadors. Això per nosaltres és especialment important. La primera cosa és trobar un mecanisme perquè la gent pugui estar informada. I per tant, hem de crear una red de gent que tingui nuclis de comunicació del que passa a l'empresa, que al final són nuclis de 10 persones. La segona és tenir clar que hem de fer una formació, hem de formalitzar una avaluació periòdica d'empleats i jefes. La gràcia d'aquest assumpte és que ha de ser pautada, és a dir, hi ha d'haver el nombre de vegades que toquin cada X temps. A lo llarg de la vida professional, això fa un currículum que té un valor extraordinari perquè una persona ha tingut diferents jefes, ha avaluat diferents jefes, però ha tingut un currículum establert i conegut que a l'hora d'elegir persones per a determinades tasques sol ser molt útil. Per tant,
hem d'entrar en una dinàmica de relació i de proximitat amb el treballador que tingui en compte aquest tipus de coses. Una de les coses que té és que la fixació dels, dels programes de formació, amb la mesura que són pautades i que s'avaluen els resultats, pot tenir sentit. Formar per formar, home, té interès, però sentit, sentit, no n'estic convençut que sigui així. La tercera cosa que els volia dir amb això és que a l'Estat espanyol aquest any s'ha gastat un terç del seu pressupost en I+D. Es diu de seguida, eh? No hem sigut capaços de gastar-nos a dos terços. Però és que amb l'esforç d'innovació de polítiques de personal i d'ocupació, jo crec que no ens hem gastat res. Hi ha un gran camí aquí, eh? Jo n'he esbosat algunes de les parts que se m'han acudit, però n'hi ha moltíssimes. Ara, això vol dir molta feina. Preveure la feina del futur, fer planificació en aquest sentit, no pensar solament en les màquines, sinó pensar en els empleos, quina formació necessitaran, fer-ho amb temps perquè quan això arribi la gent estigui preparada, que a més sigui flexible perquè si arriba més tard la puguis col·locar en un altre lloc. Tot això s'ha de fer treballant, no hi ha altre sistema. Això tindria que tenir conseqüències, perquè si no ens quedarem altra vegada, com sempre, amb retòrica pura. I les conseqüències són bastant senzilles. La primera és que amb la gent que faci això, l'empleo fixa té que créixer. El segon és que l'evolució de la qualificació i la retribució d'aquest personal té que créixer. Si no és així, haurem fet un gran discurs i un mal resultat. La tercera, que la gent s'hi fixa poc, és que la promoció interna ha d'haver funcionat. I l'última és que la millora de la qualitat dels proveïdors ha de ser constatable. Per tant, jo tinc l'obsessió que una cosa són els recursos, l'altra és la feina i al final el més important és quins són els resultats. Els resultats els hem de medir per aquí. Jo havia fet un comentari respecte al paper dels governs, però tot això ara no arribaria i m'interessa més fer l'última síntesi respecte al discurs, que no sé si m'he allargat més. No, li queden 3 minuts. Em queden 3 minuts, però és que ho he preparat abans, perquè no va passar-me. La síntesi final és, escolti'm, no hi ha solucions simples, no n'hi ha. Si la gent pensa que tot això es pot fer d'una manera senzilla, ja els asseguro que no. Això vol dir treballar molt, dedicar moltes hores, tenir algun disgust pel mig, tenir gent qualificada i esperar que després, amb temps, els resultats ratifiquin el que tu esperes. Tampoc és d'un dia per l'altre. Si no acceptem que som capaços de gestionar aquesta complexitat a nivell de l'empresa, a nivell del govern, a nivell dels propis sindicats, jo crec que les desigualtats augmentaran. I augmentant les desigualtats entre els empleats fixes entre uns i els altres, entre els fixes i els externs, entre els externs i els precaris, entre els precaris i els ocupats. Construirem una societat molt difícil. Però és que, a més, les diferències, igual que amb l'acumulació de capital, les diferències amb l'acumulació de qualitat de treballadors pot ser molt grossa. I això ho notarem cada vegada més. La gent estarà o no estarà satisfeta de treballar en una determinada empresa. I això té conseqüències importants per l'empresa, però també per la societat. Bé, jo l'últim comentari que volia fer és no voldria confondre, quan parlem d'aquests temes de desigualtat, la desigualtat amb la igualació. La desigualtat és una cosa que hem de combatre des d'un punt de vista social. Des del punt de vista individual, hem de permetre que el mèrit, l'esforç i la qualitat de la gent tingui la seva compensació, perquè si no els desmotivaríem a tots. Bueno, res més i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mercader. Endavant, senyor Pastor. Gràcies.
primer lloc, gràcies a al senyor Lanaspa per haver-me convidat, perquè l'única raó per la que he vingut ha estat per aprendre una mica del senyor Gallego i del senyor Mercader, perquè jo tinc molt poques coses a afegir sobre aquest assumpte. Només una, és que em sembla que és un problema importantíssim. No és un problema. Com ha dit repetidament el senyor Miquel Puig, no tenim un problema, en tenim dos. Tenim un atur altíssim i tenim uns salaris baixíssims. Les dues coses. I no n'hem de resoldre una, sinó que hem de resoldre les dues. I no hem de pretendre resoldre la una a costa de l'altra. Hem de resoldre les dues. I això no és molt fàcil. Una reflexió que comparteixo amb el senyor Mercader és que no es pot generalitzar, és veritat. Parlar de percentatges d'empreses, de sectors i de coses d'aquestes, en un país com el nostre, que és tan heterogeni, és quasi no dir res. Quasi no dir res. A veure, si tenim una estafa, una illa deserta i un somni d'una nit d'estiu, tenim tres? Tenim tres què? No tenim tres res. Només podem comptar les coses quan són relativament iguals. I si no són relativament iguals, no serveix de res comptar-les. Llavors, si tenim una cosa molt heterogènia, no serveix de res treure percentatges, perquè són percentatges de res. I amb la nostra indústria, amb la nostra economia, passa això. Això aporta, a mi em sembla, a una reflexió que potser és una mica general. És una mica més general. Si hem de fer el que diu en Jordi Mercader, una de les coses que segurament es necessiten és descentralitzar, perquè estem acostumats a fer normes d'aplicació general. I llavors aquestes normes d'aplicació general no es poden aplicar bé a tothom. Ho dic per la raó següent. Ja sabem quin és el diagnòstic del nostre mercat de treball. És rígid, no s'ajusta a la jornada, no s'ajusten els salaris, el cost de l'acomiadament és molt alt, etcètera, etcètera. Bueno, si un busca quines són les causes d'això, doncs hi ha un document recent que està molt bé, de la BBVA, que diu amb una sola frase: marco institucional y regulatorio inadecuado. Jo, carai, o sigui que tot això ve d'un marco institucional y regulatorio inadecuado. Dius, home, també té poca gràcia que un país que està empenyat amb no tenir atur, que es fa un marc institucional i que és absolutament inadequat i que és el responsable dels problemes que tenim. Hi ha d'haver alguna cosa més que això. Llavors, quan diu, bueno, i en què consisteix aquest marc inadequat? Dius, bueno, diu, primer, la legislació. Estem massa empenyats amb la protecció al lloc de treball. Això és veritat, i en parlaré una miqueta d'aquí 5 minuts. El sistema de negociació col·lectiva. La fiscalitat. S'hauria de baixar les cotitzacions socials i segurament compensar-ho amb l'IVA. I finalment, les polítiques. Polítiques actives i polítiques passives d'empleu. Són coses que tenen una importància molt diferent. Jo no voldria parlar-ne de totes, perquè algunes em sembla que no tenen cap importància. Sí voldria parlar d'algunes. La primera és la de la fiscalitat. Baixar les cotitzacions socials i pujar l'IVA. Ja hem estat aquí. Fa 20 anys es va parlar d'això. Hi havia molts estudis fets dient que el que s'havia de fer per augmentar l'ocupació era baixar les cotitzacions socials. Llavors, naturalment, això feia pujar el dèficit. Llavors deia, no, això es pot compensar amb l'IVA. Es van fer diversos estudis sobre això i si baixaven les cotitzacions socials augmentava molt l'ocupació. Si es compensava això amb la pujada de l'IVA, el resultat era quasi nul. O sigui que jo no estic segur, i he vist algun número, no estic segur que això sigui una medida, una mesura molt adequada. Una altra cosa que sí m'agradaria comentar és una visió de com és el mercat de treball. Primera, no tot és el mercat de treball. El mercat de treball és una part del sistema de relacions laborals i és una part del funcionament de l'economia. És a dir, que hi ha coses que incideixen sobre l'atur i sobre els salaris que no passen pel mercat laboral. Ja en dic alguna. Però si mirem el mercat laboral, jo crec que si mirem al costat de la oferta, fan falta dues coses, és evident. Una és formació, és el que facilita l'empleabilitat de la gent. Una altra cosa que falta és la disposició. Hi ha bastanta gent, no sé si molta o poca, però hi ha gent que es queixa de que sí que hi ha gent que està formada però que no té massa ganes de treballar. Per exemple, diu, no, és que jo no vull treballar els caps de setmana.
A mi em sembla molt, molt honorable. Jo recordo que quan jo era petit no n'hi havia de finals de setmana. No és que l'hagués volgués treballar o no, és que no n'hi havia. Teníem col·legi fins al dissabte a la tarda. I prou. Per tant, hi ha gent que diu, no, és que jo agafo empleats de fora perquè aquests sí que volen treballar. Bueno, aquesta és una de les causes de l'atur que tenim. És molt important o és poc important? No ho sé, però és una d'aquelles coses que valdria la pena saber. Per tant, amb el cas de l'oferta de treball, no hi ha el més mínim dubte que la formació i la disposició són dos factors molt importants. Al cantó de la demanda, al cantó de la demanda hi ha una peça fonamental i són els serveis de col·locació. És a dir, si volem passar d'un sistema de protecció al lloc de treball a un sistema de protecció al treballador, fan falta dues coses. Si un vol que un treballador, si fa falta, se'n vagi voluntàriament d'una empresa, primer, ha de tenir una formació que li permeti pensar que trobarà una altra feina. I segon, ha de tenir algun organisme que li doni una certa garantia que aquesta feina la trobarà. En el nostre cas, aquests mecanismes no existeixen. Els nostres serveis d'ocupació fan una part ínfima dels contractes de treball que es fan. Llavors, jo crec que són aquestes dues coses, són coses que s'han de tenir en compte. La formació per una banda i els serveis de col·locació per una altra. Quan es parla de tot això, de totes maneres, al meu entendre sempre hi ha un actor absent, l'empresari. No se'n parla mai dels empresaris. Quan es diu, no, és que tenim un 22% d'atur, és que és la legislació, marco regulatori, etc. No, els empresaris, no, és que no volen treballar, que són uns ganduls. Els empresaris no. Com és que tenim una productivitat tan baixa? Bueno, això té alguna cosa a veure amb els empresaris, que són els que fixen, són els que decideixen què és el que produiran i quines són les feines que farà la gent. Naturalment, ho fan condicionats, entre altres coses, per la legislació, etc. Però jo crec que amb això potser insistim poc. És a dir, som un país que té un pes molt gran de sectors que tenen una productivitat baixa. Naturalment, això és una cosa que passa molts anys abans de canviar, però si volem canviar i anar cap a un país de salaris més alts, evident que hem d'anar a un país d'empreses, d'activitats més productives, i en aquest moment això és una cosa que jo crec que és deficient. Molt bé. Hi ha un altre comentari que voldria fer, i és que si mirem a vista d'ocell, és a dir, les coses que no depenen del mercat laboral perquè no depenen de nosaltres, hem de parlar naturalment de la globalització i la digitalització. De les dues coses, ja em sembla que una economia com la nostra quedarà molt més afectada per lo segon, per la digitalització, que no pas per la globalització, em sembla a mi, perquè amb la major part dels països industrials aquest és el cas. Llavors, amb això, el que em sembla important de dir amb això és que amb aquests processos de globalització i de digitalització no ens ajudarà ningú. És a dir, nosaltres ja no som un país pobre. Fa 20 anys ens podíem considerar un país pobre perquè dintre de la Unió Europea érem molt pobrets, més aviat i tal i qual, però s'ha acabat això. Nosaltres ara ja no hi ha la Unió Europea i la resta del món, som tots com una economia, i dintre d'aquesta economia mundial nosaltres som un país ric, i per tant no hem d'esperar que ens ajudin. Darrere nostre tenim una cua enorme de països que són molt més pobres que nosaltres, i per tant no hem d'anar en aquesta direcció dels països, fer-nos el país pobre, hem d'anar cap als països més rics. Això és una cosa que haurem de fer nosaltres. Quina és la cosa més important de totes? No em vull dir 7 o 8, hi ha una. Jo vaig aprendre, quan havia de rebre la gent del Fons Monetari Internacional, hi havia una cosa facilíssima de fer amb la gent del Fons Monetari, proposar-los 16 objectius. Perquè sabíem que si els hi proposàvem 16 objectius a complir, segurament en compliríem 8. Els més fàcils, naturalment, els grossos no, però bueno, 8 de 16 hauríem fet el 50% dels objectius. Bueno, només en vull dir un, em sembla. Ja l'ha dit Sant Jordi, són les polítiques actives, el que se diu polítiques actives d'ocupació.
Això és el més important de tot. És el que menys diners ens hem gastat. Per arribar a la mitjana europea, nosaltres hauríem d'augmentar els recursos destinats a polítiques actives un 80%. Per arribar a la mitjana europea, no per arribar a ser dels bons, un 80%. És a dir, fa 30 anys que estic amb aquestes coses, fa 30 anys que sento parlar de les polítiques actives. Aquí és on hem de concentrar els recursos, hem de concentrar bé, perquè això sí que és absolutament vital. Ja tenim un problema, i és que la nostra economia és una economia que s'ha vist sotmesa a xocs successius. I aquests xocs successius, com ha dit abans el senyor Gallego, els hem torejat a base de l'ocupació. Hem creat moltíssima ocupació i hem destruït moltíssima ocupació. Cada vegada que hem destruït ocupació ens hem deixat gent a la cuneta. Amb aquesta crisi ha estat la més grossa de totes, però bé, la reconversió industrial no va estar mal. Hi ha sectors sencers de l'economia que es van tancar i es van deixar gent a la cuneta. I ara estarem fent el mateix, però hauríem de ser capaços de preveure una pròxima crisi que hi hagi, que la gent estigui una mica més preparada i que no haguem de pensar que aquesta gent que es queda a la cuneta no farà mai més res. Bueno, això són les polítiques actives i amb això és el que hem de concentrar els esforços si els hem de concentrar en un altre lloc. Si hi ha alguna cosa que ens hem d'agafar en sèrio, és aquesta. El meu entendre és aquesta. Home, hi ha coses una mica secundàries. Jo crec que una que és important és que la relació de l'empresa amb l'educació ha de canviar del tot. L'educació és massa important per confiar-la al sistema educatiu, no? I sobretot la formació. És a dir, realment, com ha explicat abans en Jordi, els empresaris han d'estar activament ocupats amb la formació, perquè ells saben molt més que no pas els que estem en una escola cap on van les coses. Ho saben ells molt abans que nosaltres. Per tant, han d'estar activament empleats amb això. Una altra cosa, potser seria l'última, tot això anirà millor si passen dues coses. La primera és que hi ha una certa exemplaritat des de dalt i un canvi de les expectatives des de baix. És a dir, jo crec que un dels problemes que tenim, no sé si és molt important o poc important, és que és possible que la nostra gent esperi unes coses que la nostra economia no els hi pot donar. I això és una cosa que s'ha d'anar arreglant. No sé si això és majoritari o no és majoritari, però és segur que és una cosa que té influència. Quan aquí a Espanya es creen 4,2 milions de llocs de treball i l'atur baixa 1,5 milió, és evident que s'han creat 3,5 milions de llocs de treball, però no per nosaltres, i segurament no per nosaltres perquè no els volíem. Bueno, però això és una cosa que s'ha d'arreglar. El millor és que eren llocs molt dolents, el millor és que la gent esperava coses molt millors. Això són coses que hem d'ajustar. Això és una feina de tota la societat, és una feina de les empreses, és una feina del sistema educatiu, és una feina dels pares. No? És així. Per tant, jo crec que en el fons, jo crec que aquests problemes de l'atur i el salari són problemes que resoldrem si considerem que són problemes serios i que són problemes de tots. Això sí, són problemes de tots i són problemes nostres, i el que no podem esperar és que ens els resolguin des de fora. Des de fora no ens els resoldran. Ens hem de resoldre i podem resoldre nosaltres. Una de les coses que la crisi ens ha ensenyat durant els últims anys és que les capacitats, molts dels problemes de les que els estats es queixen són problemes que els estats poden resoldre. No són problemes que vinguin de fora, sinó que són problemes que els estats mateixos, o sigui, els països mateixos poden resoldre. Un cop més, no crec que els hi hagi ensenyat gran cosa, però en canvi he après molt aquesta tarda. Moltes gràcies. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.